Una vegada había una vegueta que vivía a mi del bosc. Fa molt i molt d'anys que a la tardor fem de castanyera. Malgrat l'edat tenia unes cames molt fortes perquè anava per la muntanya i era una mica curta de vista. A la tardor portava una faldilla molt llarga que li arribava fins als peus, un mocador al cap i una cistella a la mà. Quan arribava el temps de la tardor, de bon matí, antes de que sortís el sol. La castanyera anava al bosc a collir les seves castanyes per anar a la seva cara del poble a vendre les castanyes. Aquella nit havia plogut i encara era fosc quan la castanyera havia arribat al bosc. Una sorpresa! Estava ple, n'hi havia moltes i moltíssimes castanyes. La castanyera va estar molt contenta i va anar a collir les castanyes i omplir el cistell. Quan va tenir el cistell ple, se va anar al poble i ahí estava la seva parada. Entre el foc de la tornadora per a fer-les ben calentetes per a vendre-les a la ciutat. Quan estava el foc a punt, va agafar el cistell. Quina sorpresa incrèdula es va trobar el cistell buit. Totes les castanyes havien desaparegut. Sembla com si les castanyes haguessin fugit. A sentir l'escalfor del torrador. La castanyera va començar a buscar les castanyes per tot arreu. Castanyes, on sous? On los he posat? On vos he amat? Però les seues castanyes han desaparegut. De sobte es va posar unes gotes molt grosses que caien en força en terra i que feien molts esquitxos. La castanyera es va aixoplugar a la seva barraqueta del mercat. Aiguat la castanyera va veure passar davant dels seus ulls una castanya que caminava. En gran sorpresa va preguntar-se: com podia ser que aquelles castanyes caminessin? Si les castanyes no caminen! Més allà va veure una altra castanya caminant lentament sota la pluja. Llavors va veure que aquelles castanyes que caminaven tenien banyes. I en aquell mateix instant es va adonar el seu error. En lloc de castanyes havia collit caragols. Havia fet unos caragols passejant per allà. N'hi havia per tot arreu. A terra, a la seva caseta, a la cadira. La vella castanyera va pensar: hauria de tornar al bosc a collir castanyes per a vindre. En el cistell buit. I quan va arribar va pensar que degut a la seva mala vista més valdria que per no equivocar-se anés cantant. La cançó de caragol treu banya. S'assegurava que els caragols trauguessin banyes. Deia la cançó i deia les castanyes. Així ho va fer bon i el cistell de castanyes i se'n va anar corrents al poble. I tots i totes tranquils i tranquil·les.
que encara va ser temps de torrar-les. De totes les castanyes ben calentetes. Les amb aquelles paperines de diari. Catracric, catacrac, el conte de la castanyera ja s'ha acabat.